És catedràtic de Bioquímica i Biologia Molecular i director del departament del mateix nom a la Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona, membre de la Plataforma per la Sobirania i col·laborador del Cercle d'Estudis Sobiranistes. És un dels principals promotors de la iniciativa 10.000 a Brussel·les per l'autodeterminació. Molt benvingut i gràcies per ser aquí. Gràcies a vosaltres, bona nit. Al seu costat tenim el senyor Alfons López Tena, llicenciat en Dret per la Universitat de València i notari. El seu currículum en el món jurídic és molt extens, entre altres ha estat vocal del Consell General del Poder Judicial, autor de nombroses publicacions i conferències sobre temes jurídics. És fundador i promotor del Cercle d'Estudis Sobiranistes, un espai de debat per explorar els diversos aspectes del camí de Catalunya cap a la consecució d'un estat propi. Benvingut, gràcies per ser aquí també. Gràcies, bona nit. Al seu costat tenim en David Vinyals. Ell és membre de l'associació Catalunya Estat Lliure, que té per un únic objectiu el restabliment dels drets sobirans del poble de Catalunya mitjançant l'exercici per part del poble del dret a l'autodeterminació. Gràcies per ser aquí. Bona nit. A la meva esquerra tenim el senyor Josep Maria Ferrer. Ell és vocal de la Junta de l'Associació Sobirania i Progrés, que és un col·lectiu que té com a principal objectiu el d'impulsar des de la societat civil el projecte sobiranista perquè esdevingui majoritari en la nostra societat. Gràcies per haver vingut. Moltes gràcies de convidar-me. Al seu costat, en Pep Ribas. Ell és membre de la Junta de la Plataforma pel Dret a Decidir i president de la CAL, la Coordinadora d'Associacions per la Llengua. Gràcies per haver vingut. En Josep Poveda, llicenciat en Periodisme i membre de l'Associació Memòria contra la Tortura, vicepresident del Patronat de la Fundació Manuel de Pedrolo, és un també dels promotors de la iniciativa 10.000 a Brussel·les per l'autodeterminació. Gràcies per haver vingut. I finalment, el senyor Agustí Espardosser, informàtic de professió, un dels principals promotors també de la iniciativa 10.000 a Brussel·les i responsable dels temes vinculats amb la xarxa i amb la logística. Moltes gràcies a tots 7, estic comptant una miqueta, tots 7, per haver vingut aquí a conversar una miqueta sobre la marxa a Brussel·les. En principi, em demanaria que féssim una petita ronda d'intervencions, exposant una miqueta el punt de vista particular de cadascú sobre aquesta marxa del dia 7. Si us sembla, comencem per un el que ho va engegar-ho tot, diguem-ne, a través d'aquell article amb aquell blog, no?, el senyor Enric Canela. Bé, circumstancialment, perquè de llançar aquell article de seguida va aparèixer gent que va ser la que realment va impulsar tot això. Allà tenim a l'Agustí, que va ser, amb la xarxa va fer meravelles. Jo ara veia aquest reportatge que heu fet i la veritat és que tenia un sentiment una sensació com d'emoció, de dir érem allà i això va ser un èxit complet. Realment ha estat un procés relativament ràpid, perquè des del setembre que vam començar fins al mes de març, en poc temps allò anava creixent. I jo sí que haig de dir que no em vaig emportar cap sorpresa extraordinària. Jo anava amb una sensació de que les coses anaven bé, i allò va resultar realment el que deia, un èxit. Però jo sóc dels que m'agrada mirar cap endavant i aleshores a partir d'allà és quan vam veure que hi havia moltíssima gent disposada a treballar i és quan, uns dies abans, en Catalunya Estat Lliure, nosaltres vàrem plantejar el tema de la iniciativa legislativa popular, que aquí es comentava, i el que és ara clau és que tots ens hi sumem, treballar en línia recta per aconseguir l'objectiu. Per tant, aquí el que es tracta és que això sigui un punt de partida. De punts n'hi ha molts de partida, perquè hi ha moltíssima gent que ha treballat moltíssims anys, però en aquest moment que hem aconseguit aglutinar tanta gent i hem vist tanta il·lusió en aquests dies posteriors, sembla que és un gran moment per mobilitzar-nos tots, a veure si donem un passet més i finalment aconseguim l'objectiu de tots els que hem participat, tots els que som aquí, que és aconseguir la independència de Catalunya. Tindrem temps de parlar-ne després d'aquest projecte d'iniciativa legislativa popular. Si de cas seguim amb la gent que tots vau fer una miqueta perquè aquesta marxa fos un èxit, però principalment la gent dels 10.000, no? Josep?
Doncs bé, suposo, per no repetir-me massa en les coses que ha dit amb l'Enric, a mi m'agradaria destacar un aspecte, en tot cas, que és l'aspecte de ressò mediàtic a fora, a l'exterior, em refereixo. Jo crec que s'ha aconseguit tenir un ressò suficient, però sobretot més enllà de l'impacte mediàtic aconseguit, que ha estat interessant, perquè televisions públiques dels estats membres del Benelux, de França, Alemanya, Gran Bretanya, periòdics als Estats Units, l'agència Reuters hi va estar durant tot el cap de setmana emetent teletips sobre informació de la manifestació. Ha tingut un impacte a televisions públiques, fins i tot a Hongria, a Eslovàquia, se n'han fet ressò. Dona això un pòsit important de tasca a desenvolupar en el futur. Recordem que un dels peus de la iniciativa és la internacionalització del nostre conflicte i més enllà de la manifestació del dia 7, realment posa fil a l'agulla a treballar classe política, institucions, societat civil, en la internacionalització, a fer-nos ressò, a fer-nos sentir de les reivindicacions que haurem de començar a fer a partir d'ara aquí. I això és una pota importantíssima de la feina desplegada. Agustí, Bé, què en diríem? sí és cert que jo he col·laborat una mica des del punt de vista del que és la xarxa virtual o com se li vulgui dir, però s'ha de reconèixer que a part del que acaba de dir també en Josep, quasi bé l'èxit d'això ha sigut aquell lligam entre la xarxa virtual i la xarxa real. Els delegats territorials han sigut una meravella. És aquest lligam, una cosa que potser encara està per diguem-ne, millorar, el que potser ha fet possible que a través d'una cosa que comença virtualment a la xarxa acaba arribant a la gent. I això són persones. Això són persones que han treballat colze a colze, els delegats, els del poble, anant a les emissores, anant aquí, anant allà, s'han fet un tip de treballar. I clar, això potser no es veu tant, però sense això no hi hagués hagut Brussel·les, estic convençut. Alfonso López Tena, des del Cercle d'Estudis Sobiranistes, que és una de les l'entitat que ha promogut, com ho veiem, això? No, ho veiem com un èxit total perquè els dos objectius eren els que ja han indicat els companys, que era, per una banda, el posar a l'agenda espanyola i internacional el cas de Catalunya i, per tant, el dret de Catalunya i dels catalans a decidir si volen formar part de l'estat espanyol o volen fer un estat propi dins de la Unió Europea, i la segona, el convertir això en el tema central de la política catalana. I l'important és que això s'ha fet d'una manera totalment espontània, en xarxa, tant en xarxa virtual com en xarxa de persones, d'individus que a tot arreu s'han fet. Hi ha molta feina al darrere d'actes de presentació, de coordinació, de preparació, perquè és una cosa complicada fer una manifestació a Brussel·les i la logística que això genera, i sense que n'hi hagi hagut cap mena de suport ni de presència als mitjans de comunicació, diguem-ne, més estesos a Catalunya. Tant en la premsa espanyola com en les televisions espanyoles, com a TV3 o com a La Vanguardia del Periódico, no s'ha dit ni una paraula prèvia a la manifestació. Amb tot això, s'ha demostrat que la gent organitzant-se i treballar pot superar els boicots informatius i pot superar, diguem-ne, l'apatia, per dir-ho així, dels partits polítics que fins a última hora no s'hi van sumar, alguns d'ells, a aquesta manifestació. Pep? Bé, jo, per no repetir coses amb les quals evidentment estic totalment d'acord i per aportar noves coses, jo més enllà del fet emocional de l'acte, aquell dia em va fer pensar una mica agafant una mica amb un horitzó més ampli d'aquell moment importantíssim que vam viure, i va ser pensar que, de fet, en els últims 3 anys, la població del país ha sortit multitudinàriament ja 2 vegades al carrer, el 2006 i el 2007, amb un nombre